GDA Conference logo. International Conference Green Digital Accessibility. 2nd of December 2022. Barcelona. GreenCent logo. Transmedia Catalonia logo. What does green digital accessibility mean to you? Eva Esposito-Barros, professor at University of Vic. Soc Eva Espasa, professora i investigadora a la Universitat de Vic en els àmbits de la traducció i accessibilitat audiovisual, així com la traducció de textos de ciències del medi ambient. Soc una dona caucàsica, de mitjana edat, amb cara ovalada, cabells rinxolats castanys, ulls blaus i ulleres. Us parlo des del meu estudi. És tot un repte unir els àmbits de l'accessibilitat digital i el medi ambient. Els debats sobre l'ecologia a la universitat sovint s'han plantejat des de dos eixos. Un, l'ambientalització del currículum i dos, de l'ambientalització del campus. Pel que fa a l'ambientalització del currículum, pot comportar la inclusió de materials sobre aquest tema, així com la previsió de la seva accessibilitat des d'una noció inclusiva de disseny universal. A més, als últims anys s'ha incorporat el discurs ecològic a la traductologia. Quedaria el repte del diàleg entre els àmbits més aplicats i els més teòrics. Pel que fa a l'ambientalització del campus, s'havia plantejat en l'era analògica, en campus presencials, en la introducció de mesures sostenibles quant a la prevenció de residus, per exemple. Però què passa quan els campus esdevenen digitals? Com els fem accessibles i sostenibles? La virtualització de l'activitat en la pandèmia ens ha mostrat la sostenibilitat dels actes en línia i el teletreball, quant a evitació de viatges i consum de combustible, per exemple. Tanmateix, tenim en compte la petjada de carboni en l'activitat virtual? Què passa amb la bretxa digital per la gent gran, les criatures o la gent sense recursos econòmics i digitals? I tenim en compte la sostenibilitat que comporta la proximitat física? Com podem fer compatibles la connexió digital i la connexió personal? Serà tot un plaer veure com es debaten aquests temes candents en aquest congrés. European flag. This project has received funding from the European Union's Horizon 2020 Research and Innovation Program. Under grant agreement. Number 1010364880.